els propis ciutadans i ciutadanes hem descuidat una mica aquest aspecte. Hem delegat el nostre vot cada 4 anys a determinades persones i aleshores doncs hem fet una feina determinada, però el complement ha faltat, que som nosaltres els que sabem el que volem també en el territori, i volem viure i volem el futur. I per això estem aquí, perquè és una petita llavor que, diguem-ne, que ha d'anar creixent. Aleshores, per això hem fet aquesta segona convocatòria en el lloc, perquè veiem què ens volen prendre, i diguem-ne que aquest acte d'avui és una invitació a fer moltes més coses. Sisplau, ajudeu-nos a la plataforma Stop Karting, aquesta entitat que està naixent, perquè ens queda un viatge molt dur, un viatge dur jurídicament parlant, perquè ara aquest divendres passat vam interposar un recurs d'alçada al conseller, al Departament de Política Territorial. És una gestió més que s'ha de fer, però probablement o no ens contestaran un silenci administratiu o diguem-ne que la resposta no serà la que nosaltres trobem adient. Per tant, haurem d'interposar un contenciós administratiu. Són coses molt feixugues, però és una altra línia de